Benvinguts a Emscat. Ens veiem un altre vídeo a la SimCity, a la ciutat dels Sims. En aquest cas entrenem en un desafiament, el desafiament de l'aldea japonesa. Amb les regles següents: població mínima de 3.000 habitants, carreteres i serveis en funcionament, nombre mínim d'edificis, de paisatge 10, i tots els edificis han d'estar coberts per paisatge. Acceptem les nostres regles. Entrem i ens trobem cap a la dreta amb la costa i cap a l'esquerra la muntanya. Hem col·locat els subministres bàsics cap a la muntanya i els nostres edificis els col·locarem més cap a la platja. Per començar farem la carretera on te col·locarem aquí, col·locarem aquí. A veure, després aquí, va. Ha de sortir recta, recta. Molt bé, aquí no. Aquí no. Aquí corre, a veure. No ens deixa moure, ara sí. Aquí ficarem els serveis bàsics. Els posem aquí. A veure. Aquí, així, sí. Molt bé, aquí tenim això. Agafem els serveis bàsics, que és la comissaria policia. La col·locarem cap aquí. Així que s'adoni bastanta població. Aquí agafarem. Aquí tenim una altra aldea de policia. Agafarem aquí els bombers. Els col·locarem aquí al mig. Cap aquí jo. Molt bé. I ara col·locarem la policia. No, ja teníem el cap de salut, que aquest el col·locarem cap aquí. Cap de salut. Molt bé. Hem d'agafar els edificis que han de ser residencials. Per tant, aquest no ens interessa. Ja el posarem aquí, l'aldea aquesta. Aquesta la col·locarem aquí. Bé. I aquesta la col·locarem aquí. Molt bé. Com hem dit, hem d'estar tots coberts per paisatges. Aquesta, part més bàsic, aquí. Hem de donar cobertura. I ara hem de buscar els paisatges. Vol dir que tots els edificis han d'estar coberts per paisatges. Per tant, aquí, paisatgisme, i ens trobem amb el llac. També trobem aquí els ponts. Trobem un vaixell, ja el col·loquem al vaixell. I aquí ens trobem un petit bosc. Un petit bosc que el col·loquem aquí i ens dona cobertura a tota la ciutat. Molt bé. De moment, revisem i tenim tots els edificis residencials coberts per paisatges, carreteres en funcionament, però necessitem 10 edificis de paisatge i població mínima de 3.000 habitants. Molt bé. Començarem col·locant més edificis, perquè és la zona japonesa, col·locarem edificis japonesos. Aquí. Està massa separat. Ja quedarà bé, ja veuràs que quedarà molt xulo. Aquí també separarem una miqueta, col·locarem cap aquí i ja veureu, aquí al mig col·locarem més arbres. Aquí a la platja podem col·locar també platja. No sé, tinc el delta de platja. El delta el tinc a la ciutat base, l'agafarem i el col·locarem cap aquí. Ens anem a la ciutat base, a la capital. Aquí a la capital agafarem el nostre delta i el guardarem. I de pas també agafarem el far, que quedarà molt maco, i també el guardem. Molt bé, i agafarem unes quantes platges. Aquesta la guardarem.
platja també. També la guardarem. I ens agafarem el camp. De voleibol, platja. Aquest el col·locarem més cap al mig. Aquí. Molt bé, ja havíem ajustat també bastant complet. Fem les bombones aquestes. I també les guardarem. Molt bé. I ara ens tornem a la nostra desafiament. I continuarem. Molt bé. I ara aquí col·locarem el que hem guardat. Cap aquí. Anem a platja. Platja. Aquí tenim tot guardat. Molt bé. I agafarem això, el delta. I el col·locarem cap aquí. Bé, en un extrem. Ja veureu que quedarà aquí. Tinguem aquí el delta. Agafem el nostre far de SimCity i el col·locarem cap aquí. Molt bé. Aquí. I col·locarem la platja. De voleibol i les platges surfistes aquí i la platja de suport col·locarem aquí al costat de la de voleibol. La platja de relax la col·locarem cap aquí, per aquest costat. Aleshores aquí ens hem d'aplicar el nostre paisatgisme. Paisatge. I comencem a col·locar aquí els nostres llacs. De tal forma que farem una mena de riu. Així, queda molt bé el riu així. Com si passés un riu per aquí a la ciutat. Si anem unint tots els llacs i creem un riu. Molt bé. Així es queda molt bé si les uneixes d'aquesta manera, perquè sembla i ara hi ha aquests més petits. Hem de trobar la cartera. Estudiem aquest tros de cartera. Destruïm la cartera i continuem amb els nostres paisatges, continuem amb els nostres llacs, perquè aquí farem una cosa molt maca, que veureu que s'agradarà molt, queda molt bé. Continuem pel riu cap aquí, i el riu més lluny, cap aquí. I ara que ningú direu què farem, doncs molt fàcil. Aquí hem de construir un pont. Un pont. Sense quedar bé. A vegades és una mica complicat perquè has de trobar un lloc que et deixi posar el llac, el pont, perquè no sempre et deixen posar. Són una de les missions que tinc complicades i a vegades no sé per què no acaba de funcionar de tot. No sé si és que no me deixa, no sé per què, però a vegades pot ser que sigui un carpet i no et deixi. Depèn de com, a vegades et deixa i a vegades et deixa. A veure si tenim algun punt que ens deixi. Si vosaltres sabeu alguna altra manera de fer-ho més fàcil, m'ho dieu en els comentaris. Perquè dic que això a vegades és bastant complicat. A veure, què passa aquí? Per què no et deixa posar aquí el pont? A veure. No em deixa posar el pont. Això hem de fer algun petit canvi. Potser és que aquest llac no me'l deixa aquí. No, aquest és gros. Per tant, passem aquí el llac aquest. I a veure si ara el pont se'l deixa col·locar ara. No ens deixa col·locar el pont. No sé per què no ens deixa col·locar el pont. Potser faltarà la carretera, la connexió de carretera.
I a veure, trobem aquest llac d'aquí i el col·locarem cap aquí. Ara aquí. No, aquí no ens deixa. Aquí sí que ens deixa. Aquí ens deixa aquí. I ara col·locarem la cartera aquí fins al màxim que podem, que és aquí. Connectem la cartera per aquí també. I ara que està connectada, intentarem tornar a col·locar el pont, a veure si ens deixa. Paisatgisme. Busquem els ponts. Aquí, el pont penjant. No, no ens deixa col·locar els ponts. No ens deixa. Això és que això d'algun fallo aquí. Ara si ens deixa col·locar el pont. Tampoc ens deixa col·locar el pont. Aquí hi ha algun fallo. A veure què pot ser que fallo. Potser ser que el llac petit no ens deixa. Fem un petit canvi. I aquí tampoc no ens deixa perquè no ens arriba el llac. Aquí un llac petit també el trobarem fora. Col·locarem aquí un llac gros. A veure... No ens deixa perquè estan xocant els llacs. Hi ha conflicte de llacs. Col·locarem aquell llac cap aquí. Aquell llac cap aquí. I a veure, ara aquell llac més petit. Col·loquem aquí com si fos la continuació del riu. I ara intentarem col·locar el pont. No ens deixa col·locar el pont. Que rar. A veure, aquí, si ens deixa aquí... No, aquí no ens deixa col·locar el pont. No hi ha manera de col·locar el pont. No. No ens deixa col·locar el pont. Curiós. Per què no ens deixarà col·locar el pont? Potser no és compatible aquest pont. I aquest pont, a veure sense aquest. Tampoc, no deixa cap pont. A veure, continuaré investigant i ara continuarem d'aquí una estona. Doncs bé, al final deixarem córrer el pont i el farem sense ponts. Farem així. A veure que ens surti recte, ens surti una mica torta la cartera. I ara aquí no ens deixa ficar aquí, perquè s'ha quedat amagat. Ara, aquí sense col·locar la cartera. Aquí. Molt bé, la cartera. I ara, aquí queda molt bé paisatges. I si col·locarem aquí paisatgisme i aquí no se deixa col·locar el pont, doncs col·locarem el nostre vaixell de vapor aquí al vaixell. Aquest sí que ens deixa, col·loquem cap aquí. Molt bé. Començarem a millorar els blocs en un parquet. I aquest ens demana 3 ferros, 3 claus i una fusta. I a veure què ens demanarà. De moment no ens demana res. Bé, nois, veiem que això s'allarga una miqueta. En el següent vídeo ens continuarem construint el desafiament. Ens veiem a la propera Xamscat. Fins ara! Adeu!